fa 16 anys que vaig començar a treballar amb gent gran perquè pensava que aquesta gent tenia més coses per dir que els altres. Que aquesta gent gran, una mica cansada de la vida, al través de l'experiència de la creació, sortia més amb més confiança. I que al principi deien, però jo no tinc cap interès, no tinc res a viure. És l'idea de la confiança que torna a viure en aquesta gent que sembla que han perdut tot. I que no, a l'últim moment, jo, encara hi ha una cosa que viuen per la primera vegada, com una història d'amor.